Aquest 2018 es commemora el 150è aniversari del naixement de Pompeu Fabra i la UPF hi participa en diverses activitats per divulgar la seva figura i la seva obra. Enginyer, lingüista, gramàtic i teòric de la llengua, la figura del mestre ens acompanyarà en el repàs de les activitats d'aquest curs. La dimensió de la comunitat UPF es manté estable, en un curs marcat per les convocatòries de concursos, tant per a professors com per a personal d'administració i serveis. Després de 5 anys sense possibilitat de promoció, enguany s'han resolt els concursos per a l'accés a catedràtic, que han finalitzat amb la incorporació de 18 nous professors a aquesta categoria. Aquest curs també s'ha consolidat el model de carrera acadèmica i s'han incorporat els primers professors tenure track, seleccionats amb aquest nou sistema de captació i retenció de talent. Pel que fa a la política de pas, s'han definit les tres grans línies d'actuació per als pròxims anys: estabilització, consolidació i promoció. I s'està treballant per reforçar un sistema de gestió per competències. D'aquest curs en destaca la convocatòria d'oposicions per a 39 places de gestió del subgrup A2 de PAS funcionari, tant de promoció interna com de torn lliure. En l'àmbit de la negociació col·lectiva, es continua treballant amb els representants dels treballadors per aprofundir en temes vinculats a la igualtat, la formació o les condicions laborals. I s'ha fet una enquesta sobre clima laboral per recollir una opinió sincera dels treballadors de la UPF sobre temes rellevants de la seva feina i de la institució. Aquest curs també s'han posat en marxa diversos projectes per conèixer millor el grau d'ús i satisfacció dels estudiants en relació amb els serveis que els ofereix la universitat. L'objectiu és establir un nou model de relació amb els estudiants i amb els antics alumnes en l'àmbit no estrictament docent. Alhora, es continua treballant per garantir l'accés i igualtat d'oportunitats a través de programes de beques propis, finançats per tota la comunitat, i de programes amb la col·laboració d'entitats financeres. És gràcies a l'esforç de tota la comunitat universitària que la UPF continua ocupant llocs de referència en el panorama universitari internacional. La societat evoluciona, i la UPF també. El projecte Advolució, que definirà el model educatiu de la UPF per als pròxims anys, ha començat a caminar amb una àmplia participació de la comunitat. Amb aquest projecte, la universitat vol respondre als nous reptes de coneixement i aprenentatge i dotar els estudiants de les capacitats, els coneixements i les habilitats necessaris per encarar els reptes actuals i futurs. En aquesta mateixa línia d'innovació en la docència, s'ha aprovat la nova normativa de minors, una formació complementària que permet als estudiants ampliar coneixements en àmbits diferents dels de la seva titulació. Pel que fa a la demanda, aquest curs ha augmentat de manera global i en el 82% dels estudis de grau ha superat l'oferta. El nivell dels estudiants de nou accés es manté a l'alça, fet que influeix en els bons indicadors de qualitat docent. Aquest curs s'ha ampliat l'oferta d'estudis amb un grau i 3 noves titulacions de màster, entre les quals hi ha 2 Erasmus Mundus. Aquestes titulacions responen a necessitats socials concretes i delimitades, un principi que regeix tots els graus de la UPF. En l'àmbit del doctorat, s'afavoreix la transferència de coneixement al sector productiu. L'obtenció d'aquest curs de 8 ajuts de doctorat industrial incrementa fins a 26 el nombre total de beques atorgades des del 2013. Alhora, el nombre de tesis i la seva internacionalització es consoliden a l'alça. El 2017, el finançament en recerca s'ha situat en 45,9 milions d'euros, la xifra més alta assolida fins ara. El finançament europeu s'ha triplicat i ja representa la principal font d'ingressos en recerca de la universitat. Aquest augment s'explica, sobretot, pels excel·lents resultats dels recercadors a les convocatòries de l'European Research Council. També s'han obtingut 40 projectes del Pla Estatal i, en l'àmbit de Catalunya, la GAUR ha reconegut 74 grups de recerca. La incorporació d'investigadors s'ha vehiculat amb èxit a través de convocatòries competitives i, per als futurs doctors, s'ha posat en marxa un nou programa de beques predoctorals per als centres Severo Ochoa i María de Maeztu. A l'inici de curs es va difondre la nova guia de l'investigador, que plega la informació que pot necessitar el PDI per dur a terme la seva activitat investigadora, amb una visió integrada dels serveis i recursos de suport a la recerca que ofereix la universitat. En l'àmbit de la transferència, s'han signat prop de 180 contractes amb empreses i institucions.
També s'ha signat una càtedra d'empresa amb l'Ajuntament de Barcelona per treballar en els reptes socials i econòmics del segle XXI, que s'afegeix a les càtedres ja existents. La voluntat d'innovació també reflecteix en la nostra comunicació. La nova revista institucional 360 UPF, amb un format multimèdia, permet enriquir els textos en vídeos, àudios i imatges i contribueix alhora a reduir la petjada ecològica i encapçalar noves tendències en comunicació. També s'ha treballat en el desplegament del nou campus global, que ja ha entrat en funcionament. El desembre del 2017, Dorcas Mutoni, enginyera i emprenedora keniana, va ser investida doctora honoris causa en un acte que va posar en valor la seva tasca de promoció de les enginyeries entre les dones joves a l'Àfrica. D'altra banda, la celebració de l'acte de graduació de la 25a promoció de la UPF va reunir més de 2.000 estudiants que passen a sumar-se a la comunitat d'alumni, que ja té prop de 37.000 graduats. Aquest acte té el suport del Consell Social, que promou un ampli ventall d'activitats per apropar la tasca de la universitat a la societat que l'envolta. L'esforç de la universitat per internacionalitzar-se ha estat reconegut amb el Premi de Qualitat de la Internacionalització que atorga el govern espanyol. I les dades en confirmen la bona direcció. Per exemple, s'ha diversificat la mobilitat dels estudiants, amb estades que s'han completat amb beques en la major part dels casos. I pel que fa als nous projectes, s'han obtingut 5 Erasmus Plus i s'ha posat en marxa l'AVIS, la nova escola d'estiu de l'UPF. Aquest curs també s'ha començat a treballar en el Pla Estratègic per a la Internacionalització, que definirà les accions, les pràctiques i els valors que distingiran qualitativament la UPF en aquest camp. El pressupost del 2017 s'ha liquidat sense dèficit i el 2018 ha augmentat en 7,3 milions d'euros gràcies a l'increment dels recursos competitius. Aquest increment s'explica també per l'augment de les aportacions dels centres adscrits. Pel que fa als campus, s'està treballant per transformar l'àrea tallers del Poble Nou en un espai més obert i dinàmic, que incentivi el treball en equip, en sintonia amb els objectius estratègics de la universitat, en docència, recerca, emprenedoria i compromís social. Alhora, la universitat continua apostant per la migració dels serveis al núvol. Aquest curs s'han migrat al 100% de les assignatures de l'aula global, un canvi que també ha comportat importants millores en el disseny i la usabilitat. En l'àmbit de la governança, s'ha desplegat el Pla d'Actuacions 2018-2020, un document operatiu que concreta els projectes del Consell de Direcció per a l'actual mandat. Aquest document va ser presentat en un claustre celebrat al novembre. Al mes de maig es va celebrar un altre claustre per abordar el paper de les universitats en el debat social. La universitat continua treballant per promoure la responsabilitat social de manera transversal. Aquest curs s'ha aprovat el segon Pla d'Igualtat Isabel de Villena. S'està dissenyant el Pla de Promoció de la Salut i s'està estudiant d'integrar els principis de responsabilitat social a la docència i la recerca. I sense allunyar-nos del compromís que la universitat manté envers la societat que l'envolta, aquest curs s'ha començat a definir el projecte planetari Wellbeing. Amb aquesta iniciativa, la UPF es planteja el repte d'esdevenir la universitat de referència a l'entorn del concepte de benestar planetari. El projecte integrarà disciplines de tots els àmbits per cercar solucions als problemes globals del planeta, amb incidència sobre la qualitat de vida de les persones. Es tracta d'un projecte estratègic pel qual la universitat vol ser reconeguda al món. Perquè no és possible concebre l'interès de la ciència si no té en compte alhora l'individu i el planeta.